sarà la sua famiglia. ¿Estás nerviosa? Una amica. Sabina, això tranquil·litzarà. Quina caloreta. Escolta, en realitat és normal que estiguis nerviosa, perquè la meva família no és com qualsevol altra. És com les de les pel·lícules. De debò? Sí, no vull dir que siguin malaltats, només són extrovertits. Sempre té una de les capaces, sempre s'importa i entre la gent. I això és un problema per a mi, perquè la pel·lícula nòvia sempre no poden expectar. No vull que tu passi el mateix. Tranquil, no passarà el mateix. Bé, doncs... et presento la meva família. On estan? Li parla a la roca. Segueix-li el rotxo. Hola, nois! Que bé que ens coneixem, eh? Però per què no segueixes el rotxo? Ella és molt bona noia, que sí, que sí. Segueix-li el rotxo. Ho sento, però ja me'n vaig. No, no! Un moment, Anna! Què estàs fent? Aniu! Aniu! Per fi, germà! Sí, per fi, per fi! Un moment, germà. On és la teva nòvia? La nit de compromís? No, no hi ha cap arreu. I no és pel que feia mala de rata. Tiet, tiet! Mira què m'he comprat! Mira què he trobat! A mi m'han robat-ho. Tiet, agafa'm! Oh, com peses! M'has crescut! Són la teva família. La seva núvia! Què està passant? No te preocupis. A veure... bona vista, no té pèls, des blanquets... Molt bé, és perfecta. Suelta-la! Suelta-la!